es comunica que aquest dijous 7 de desembre, de 9:30 a 1:30, a la plaça de l'Ajuntament, tallers de proves de reflexió i sensibilització, coeducació en família. Repetim, aquest dijous 7 de desembre, de 9:30 a 1:30, a la plaça de l'Ajuntament, hi haurà activitats dirigides a tota la família. Proves per a reflexionar i sensibilitzar. Coeducació en família. Dijous 7 de desembre, de 9:30 a 1:30.